Funicular de Montjuïc. Característiques. Dues estacions. Paral·lel, que enllaça amb les línies L2 i L3 del metro, i Miramar, que enllaça amb el telefèric de Montjuïc. Recorregut 785 metres. Desnivell entre Paral·lel i Parc de Montjuïc, 76 metres. Inaugurat el 24 d'octubre de 1928, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Obra de l'enginyer Emilio Echevarría. Les estacions són obra de l'arquitecte Ramon Raventós i Ferrerons. Inicialment, el funicular comptava amb dos trams. El primer tram de Paral·lel a Miramar i un segon tram que unia l'avinguda de l'Estadi amb el Castell de Montjuïc. Aquest segon tram va ser inaugurat el 23 de juliol de 1929. De 1981 a 1984 va ser remodelat el primer tram i es va reobrir el 1984. El segon tram, en canvi, no va tornar a entrar en servei. El 1992 va ser renovat, pensant en els Jocs Olímpics d'aquell mateix any. El 2005 va ser sotmès a una altra renovació. Des de 2002, el funicular de Montjuïc és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona i el servei està integrat en el servei tarifari de TMB. Características. Dos estaciones. Paral·lel, que enlaza con las líneas L2 y L3 del metro, y Miramar, que enlaza con el teleférico de Montjuïc. Recorrido 785 metros. Desnivel entre Paral·lel y Parc de Montjuïc, 76 metros. Inaugurado el 24 de octubre de 1928 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Obra del ingeniero Emilio Echevarría. Las estaciones son obra del arquitecto Ramon Raventós y Ferrerons. Inicialmente el funicular contaba con dos tramos. El primer tramo de paralelo a Miramar y un segundo tramo que unía la avenida del Estadio con el Castillo de Montjuïc. Este segundo tramo fue inaugurado el 23 de julio de 1929. De 1981 a 1984 fue remodelado el primer tramo y se reabrió en 1984. El segundo tramo, en cambio, no volvió a ponerse en servicio. En 1992 fue renovado pensando en los Juegos Olímpicos de ese mismo año. En 2005 fue sometido a otra renovación. Desde 2002, el funicular de Montjuïc es propiedad de Transports Metropolitans de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelona, y el servicio está integrado en el servicio tarifario de TMB. Funicular de Montjuïc. Característiques. Dues estacions. Paral·lel, que enllaça amb les línies L2 i L3 del metro, i Miramar, que enllaça amb el telefèric de Montjuïc. Recorregut 785 metres. Desnivell entre Paral·lel i Parc de Montjuïc, 76 metres. Inaugurat el 24 d'octubre de 1928, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Obra de l'enginyer Emilio Echevarría. Les estacions són obra de l'arquitecte Ramon Raventós i Ferrerons. Inicialment, el funicular comptava amb dos trams. El primer tram de Paral·lel a Miramar i un segon tram que unia l'avinguda de l'Estadi amb el Castell de Montjuïc. Aquest segon tram va ser inaugurat el 23 de juliol de 1929. De 1981 a 1984 va ser remodelat el primer tram i es va reobrir el 1984. El segon tram, en canvi, no va tornar a entrar en servei. El 1992 va ser renovat, pensant en els Jocs Olímpics d'aquell mateix any. El 2005 va ser sotmès a una altra renovació. Des de 2002, el funicular de Montjuïc és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona i el servei està integrat en el servei tarifari de TMB. Características. Dos estaciones. Paral·lel, que enlaza con las líneas L2 y L3 del metro, y Miramar, que enlaza con el teleférico de Montjuïc. Recorrido 785 metros. Desnivel entre Paral·lel y Parc de Montjuïc, 76 metros.
Inaugurado el 24 de octubre de 1928 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Obra del ingeniero Emilio Echevarría. Las estaciones son obra del arquitecto Ramón Raventós y Farrarons. Inicialmente el funicular contaba con dos tramos. El primer tramo de paralelo a Miramar y un segundo tramo que unía la avenida del Estadio con el castillo de Montjuïc. Este segundo tramo fue inaugurado el 23 de julio de 1929. De 1981 a 1984 fue remodelado el primer tramo y se reabrió en 1984. El segundo tramo, en cambio, no volvió a ponerse en servicio. En 1992 fue renovado pensando en los Juegos Olímpicos de ese mismo año. En 2005 fue sometido a otra renovación. Desde 2002, el funicular de Montjuïc es propiedad de Transports Metropolitans de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelona, y el servicio está integrado en el servicio tarifario de TMB. Funicular de Montjuïc. Característiques. Dues estacions. Paral·lel, que enllaça amb les línies L2 i L3 del metro, i Miramar, que enllaça amb el telefèric de Montjuïc. Recorregut 785 metres. Desnivell entre Paral·lel i Parc de Montjuïc, 76 metres. Inaugurat el 24 d'octubre de 1928, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Obra de l'enginyer Emilio Echevarría. Les estacions són obra de l'arquitecte Ramon Raventós i Farrarons. Inicialment, el funicular comptava amb dos trams. El primer tram de paral·lel a Miramar i un segon tram que unia l'avinguda de l'Estadi amb el castell de Montjuïc. Aquest segon tram va ser inaugurat el 23 de juliol de 1929. De 1981 a 1984 va ser remodelat el primer tram i es va reobrir el 1984. El segon tram, en canvi, no va tornar a entrar en servei. El 1992 va ser renovat, pensant en els Jocs Olímpics d'aquell mateix any. El 2005 va ser sotmès a una altra renovació. Des de 2002, el funicular de Montjuïc és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona i el servei està integrat en el servei tarifari de TMB. Características. Dos estaciones. Paral·lel, que enlaza con las líneas L2 y L3 del metro, y Miramar, que enlaza con el teleférico de Montjuïc. Recorrido 785 metros. Desnivel entre Paral·lel y Parc de Montjuïc, 76 metros. Inaugurado el 24 de octubre de 1928 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Obra del ingeniero Emilio Echevarría. Las estaciones son obra del arquitecto Ramón Raventós y Farrarons. Inicialmente el funicular contaba con dos tramos.
El primer tramo de paralelo a Miramar y un segundo tramo que unía la avenida del Estadio con el castillo de Montjuic. Este segundo tramo fue inaugurado el 23 de julio de 1929. De 1981 a 1984 fue remodelado el primer tramo y se reabrió en 1984. El segundo tramo, en cambio, no volvió a ponerse en servicio. En 1992 fue renovado pensando en los Juegos Olímpicos de ese mismo año. En 2005 fue sometido a otra renovación. Desde 2002, el funicular de Montjuic es propiedad de Transports Metropolitans de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelona, y el servicio está integrado en el servicio tarifario de TMB. Funicular de Montjuïc. Característiques. Dues estacions. Paral·lel, que enllaça amb les línies L2 i L3 del metro, i Miramar, que enllaça amb el telefèric de Montjuïc. Recorregut 785 metres. Desnivell entre Paral·lel i Parc de Montjuïc, 76 metres. Inaugurat el 24 d'octubre de 1928 amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Obra de l'enginyer Emilio Echevarría. Les estacions són obra de l'arquitecte Ramon Raventós i Ferrerons. Inicialment, el funicular comptava amb dos trams. El primer tram de Paral·lel a Miramar i un segon tram que unia l'Avinguda de l'Estadi amb el Castell de Montjuïc. Aquest segon tram va ser inaugurat el 23 de juliol de 1929. De 1981 a 1984 va ser remodelat el primer tram i es va reobrir el 1984. El segon tram, en canvi, no va tornar a entrar en servei. El 1992 va ser renovat, pensant en els Jocs Olímpics d'aquell mateix any. El 2005 va ser sotmès a una altra renovació. Des de 2002, el funicular de Montjuïc és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona i el servei està integrat en el servei tarifari de TMB. Características. Dos estaciones. Paral·lel, que enlaza con las líneas L2 y L3 del metro, y Miramar, que enlaza con el teleférico de Montjuïc. Recorrido 785 metros. Desnivel entre Paral·lel y Parc de Montjuïc, 76 metros. Inaugurado el 24 de octubre de 1928 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Obra del ingeniero Emilio Echevarría. Las estaciones son obra del arquitecto Ramón Raventós y Ferrerons. Inicialmente el funicular contaba con dos tramos. El primer tramo de Paral·lel a Miramar y un segundo tramo que unía la avenida del Estadio con el castillo de Montjuïc. Este segundo tramo fue inaugurado el 23 de julio de 1929. De 1981 a 1984 fue remodelado el primer tramo y se reabrió en 1984. El segundo tramo, en cambio, no volvió a ponerse en servicio. En 1992 fue renovado pensando en los Juegos Olímpicos de ese mismo año.
En 2005 fue sometido a otra renovación. Desde 2002, el funicular de Montjuïc es propiedad de Transports Metropolitans de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelona, y el servicio está integrado en el servicio tarifario de TMB. Funicular de Montjuïc. Característiques. Dues estacions. Paral·lel, que enllaça amb les línies L2 i L3 del metro, i Miramar, que enllaça amb el telefèric de Montjuïc. Recorregut 785 metres. Desnivell entre Paral·lel i Parc de Montjuïc, 76 metres. Inaugurat el 24 d'octubre de 1928, amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. Obra de l'enginyer Emilio Echevarría. Les estacions són obra de l'arquitecte Ramon Reventós i Ferrerons. Inicialment, el funicular comptava amb dos trams. El primer tram de Paral·lel a Miramar i un segon tram que unia l'Avinguda de l'Estadi amb el Castell de Montjuïc. Aquest segon tram va ser inaugurat el 23 de juliol de 1929. De 1981 a 1984 va ser remodelat el primer tram i es va reobrir el 1984. El segon tram, en canvi, no va tornar a entrar en servei. El 1992 va ser renovat, pensant en els Jocs Olímpics d'aquell mateix any. El 2005 va ser sotmès a una altra renovació. Des de 2002, el funicular de Montjuïc és propietat de Transports Metropolitans de Barcelona i el servei està integrat en el servei tarifari de TMB. Características. Dos estaciones. Paral·lel, que enlaza con las líneas L2 y L3 del metro, y Miramar, que enlaza con el teleférico de Montjuïc. Recorrido 785 metros. Desnivel entre Paral·lel y Parc de Montjuïc, 76 metros. Inaugurado el 24 de octubre de 1928 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Obra del ingeniero Emilio Echevarría. Las estaciones son obra del arquitecto Ramón Reventós y Ferrerons. Inicialmente el funicular contaba con dos tramos. El primer tramo de Paralelo a Miramar y un segundo tramo que unía la Avenida del Estadio con el Castillo de Montjuïc. Este segundo tramo fue inaugurado el 23 de julio de 1929. De 1981 a 1984 fue remodelado el primer tramo y se reabrió en 1984. El segundo tramo, en cambio, no volvió a ponerse en servicio. En 1992 fue renovado pensando en los Juegos Olímpicos de ese mismo año. En 2005 fue sometido a otra renovación. Desde 2002, el funicular de Montjuïc es propiedad de Transports Metropolitans de Barcelona, Transportes Metropolitanos de Barcelona, y el servicio está integrado en el servicio tarifario de TMB.
Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, subscriu-te al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.